Bona tarda, Badalona. Comencem parlant, però, d'aquestes manifestacions, d'aquestes concentracions del sector sanitari, avui en especial a l'Hospital Germà Astias i Pujol, on s'hi han concentrat pràcticament 150 professionals del món de la infermeria, tècnics superiors, que ho han fet a les portes d'aquest centre hospitalari. La mobilització és una de les accions emmarcades a la vaga indefinida per reclamar igualtat de tracte per part de l'Institut Català de la Salut amb metges i infermeres. En el cas dels tècnics, en cures auxiliars d'infermeria, l'augment salari previst en el nou conveni és el 1,3% i per als tècnics superiors és el 0,20%. Aquests darrers percentatges, tan petits, es tradueixen en una pujada sou mitjana d'uns 9 euros. I això, segons denuncien els tècnics, és menys del que costa una ampolla d'oli o una subscripció a la plataforma Netflix. Els tècnics sanitaris tornen a concentrar-se demà, en aquest cas ho faran a l'Hospital de la Vall d'Hebron. Asseguren que estan molt ben organitzats i que continuaran aquesta vaga indefinida. Nosaltres el que volem és que els nostres complements tan específics com el complement de destí, com la carrera professional, com les DPOs, que tot això sigui proporcional. Des de que està el tercer acord fins ara, estic segura que els 8,93 euros de sou que representa, d'augment de sou que representa el que ens ha tocat amb aquest tercer acord, òbviament no és el que ha pujat la vida i la gent doncs, està molt descontenta. La pujada d'un tècnic superior és més barat que pagar Netflix, que surt aquest import. Tot i aquesta concentració amb els pacients i usuaris d'aquest hospital, amb els que hem pogut parlar a les portes del Can Ruti, ens diuen que no han notat massa la incidència, almenys avui. Diuen que les visites que tenien programades o les proves que tenien programades avui les han pogut fer amb total normalitat. Bueno, traumatologia, bueno, fer un regix i visita. Cap problema. El retard habitual que sol haver-hi entre visita i visita, però vull dir, no de res. Vaja. El primer m'han fet radiografies, 5 radiografies alhora, vull dir que no he tingut cap problema, i després la visita del metge doncs, també ha sigut a l'hora que estava previst, vull dir, tot ha anat bé. I a dintre no hi ha cap problema, vull dir, ni gent que es queixi, bueno, almenys jo no ho he vist, no? Ni allò de molta gent, no, com sempre. I us parlàvem per començar aquest programa de l'habitatge i justament avui hem sabut que el cost per accedir a l'habitatge cada cop és més alt i que arriba a màxims històrics. De fet, ho ha denunciat la Cambra de Comerç de Barcelona i, a més, especifica que Badalona és una de les ciutats més afectades. I és que, segons dades d'aquesta cambra, durant el 2023, els catalans han destinat de mitjana un 22% de les seves rendes a accedir a un lloguer. Segons la cambra, una de cada quatre o cinc cases a l'estat espanyol destinen més d'un 40% dels ingressos a pagar aquest lloguer. En canvi, si parlem dels pisos de propietat, la taxa de sobrecàrrega és de només un 5%. Afecta sobretot joves que volen anar-se de casa, la població estrangera i també persones amb rendes baixes. La riquesa dels menors de 35 anys també ha caigut uns 40 punts entre 2020 i el 2002 i, en canvi, la riquesa de la població entre 65 i 74 anys ha augmentat 75 punts. La Cambra de Comerç assenyala que estem en una situació d'urgència social i exigeix un pacte a llarg termini que canvia aquesta situació actual. En concret, reclama incentivar la inversió privada, incrementar la despesa pública en habitatge social i millorar la política de transports entre el centre i la perifèria del país. I avui també, a la Badalona Matí d'aquesta casa, hem parlat del futur de les Tres Xemeneies i hem posat una mica de dates sobre les obres que s'hauran de fer, sobretot a la sala de turbines, de cara a acollir el Festival Nòmada Manifesta, que es farà a finals d'aquest any. Unes obres que s'iniciaran el mes de febrer. Es tracta d'aquesta primera actuació urbanística després del desmantellament de la tèrmica, que estaran previsiblement enllestides al juliol. Unes actuacions que pugen a 2.300.000 euros i que precediran les obres definitives de tot el recinte per acollir en un futur que no té data, el Hub Audiovisual. Aquests primers treballs provisionals consisteixen en fer l'espai més accessible i segur amb la instal·lació d'escales, ascensors que permetin l'entrada dels visitants d'aquest festival Manifesta, que es farà del 8 de setembre al 24 de novembre. El públic podrà accedir a una tercera part de tot l'edifici de més de 3.000 metres quadrats, a més del solar de l'entorn on també es preveuen activitats. Unes actuacions que, segons expliquen des del Consorci del Besòs, obren la porta a la celebració d'altres esdeveniments culturals.
I anem als esports, perquè avui les notícies esportives passen pel partit d'Eurocup, que està jugant o que està a punt de jugar la penya a Hamburg, a Alemanya, partit d'Eurocup, que no comptarà, això sí, amb el nou fitxatge Sharon Evans, que avui ha passat la revisió mèdica. També hi ha certs nervis a la penya sobre com pot afectar la situació de Grífols, i us ho explicaven després d'aquesta caiguda en borsa. Anem a connectar directament amb Hamburg, perquè allà està el nostre company, crec que passant força fred, Xavi Ballesteros. Bona tarda, Carles, des d'Hamburg, en una expedició verd i negre, on primer de tot s'ha parlat de la baixada de Grífols a la borsa i com podia influir en un futur en el Joventut. Sembla que quedarà en un no-res, però també caldrà veure les conseqüències. Però esportivament parlant, la penya juga avui contra el penúltim classificat aquí, a Hamburg, un rival que ja va guanyar la penya de 32 punts de diferència en el partit d'anada. Serà el primer dels tres desplaçaments que tindrà la penya a Europa, perquè la setmana vinent jugar a Londres i després a París. Per tant, ha de certificar quan abans millor la seva classificació. No hi és Sharon Evans, el nord-americà que acaba de fitxar. Avui ha passat la revisió mèdica. Ha arribat a Badalona després de venir des de la Xina i, per tant, podrà debutar dissabte amb l'equip verd i negre. En un Hamburg que avui s'ha llevat glaçat a menys 8 de temperatura. Veiem aquí els rius absolutament glaçats, tots els canals també glaçats, i la penya que ha vist un paisatge sense sol i amb molta neu. De moment aquí a Hamburg, optimisme per aquest partit que començarà a 8:15 de la tarda. Déu-n'hi-do, quin fred, i en queixo jo de la temperatura d'aquest plató. I encara hem de parlar de més esports, i en concret del que serà notícia demà. Demà s'assignarà un acord important entre el Club de Futbol Badalona i l'Espanyol, un acord que ha de beneficiar les dues entitats. L'acte és previst que es dugui a terme a la ciutat esportiva de Neijar, que és Sant Adrià, i es donaran a conèixer detalls d'aquesta entesa que podria anar molt encaminat al futbol base de les dues entitats. De fet, tradicionalment, Espanyol i Badalona sempre han tingut una bona sintonia, i a l'actualitat cal recordar que l'exjugador de l'Espanyol, Javi Márquez, és el director de la Fundació Futbol Badalona, futbol base del club, mentre que l'exentrenador escapulat Manuel González és l'actual tècnic del filial blanc i blau. Bueno, la veritat d'aquest acord, sí que és cert que bueno, és un equip de, per nosaltres, molt almenys un equip de primera divisió, pese que ara sigui a segona divisió per circumstàncies, i la veritat per l'entitat és molt important tenir un, bueno, tenir un acord de col·laboració amb una entitat tan important com és l'Espanyol. Per tant, la propera, bueno, el proper dilluns segurament signarem aquest acord i donarem explicacions de lo que bueno, internament, que és el que diu aquest conveni de col·laboració. I fins aquí el repàs de les notícies. Recordeu que si voleu contactar amb nosaltres podeu fer-ho al telèfon que apareix en pantalla, aquest 659-0042-74, i que també són presents a les xarxes socials a X, a Instagram, i si voleu també ens podeu tafanejar a TikTok.